Hola, sóc Ramon Brugada, cap de cardiologia de l'Hospital Trueta i director del Centre de Genètica Cardiovascular de la UdG IDIPG. Nosaltres vam finançar amb la Marató un projecte de miocardiopatia ritmogènica, és una malaltia genètica, familiar, que sol afectar gent jove, sol causar molt sobtada amb els esportistes, el projecte està sobretot en dues vessants, un model animal, en el qual doncs, investiguem com aquesta malaltia causa mort sobtada, i també amb pacients per fer tots els estudis genètics i fer tots els estudis de prevenció en els familiars. La Marató, òbviament, ens aporta un finançament molt important per tenir doncs, recursos, per tenir diners per poder tenir gent treballant, gent que són graduats de la universitat, pot ser de la de Girona o de qualsevol altra universitat, però òbviament això ens dona doncs, un valor afegit molt important en el territori.